Teatre amateur, perquè és molt difícil combinar-se per horaris laborals o per mil històries, i la gent que està circulant teatre això bé que ho saben. Per tant, gràcies a tots ells i a aquells que ja han fet el salt, com per exemple la Mercè Arànaga, en Josep Maria Alarcón, l'Anna Moliner o en Pol Hermoso, que els veiem en el projector. I sobretot, el guanyador d'enguany a la trajectòria i a la guinagüeta, que és per Rubén Montanyà, vinculat a un dels principals que més tenen al Teatre Nacional. Manresa. Un fort aplaudiment per Rubén. El dia 9 és el Dia Mundial del Teatre. En aquest teatre on he assajat tantes vegades i tan a prop del Círcul Catòlic, que és on vaig començar i on m'he fet persona, entre cometes. Moltes gràcies a tots i moltes gràcies als amics del Ferrilla. Merci. Rubén, ens ho recordava, avui és el Dia Mundial del Teatre. I és per això que volem demanar, sisplau, al president dels Amics del Teatre Surrilla, en Jaume Arquer, que ens dediqui unes paraules. Sisplau. Hem alçat un any més el taló de la nit de les guinauetes. Ja fa gairebé 20 anys, uns quants amics del teatre varen fundar la nostra associació amb el propòsit que es pogués obrir el Teatre Surrilla a tots els badalonins. Aconseguit aquest propòsit, volíem ajudar donant suport al seu funcionament i, en general, al Teatre de Badalona. Ho hem aconseguit. Potser hauríem pogut fer més, però amb les eines que tenim i, sobretot, amb la nostra manera de fer, podem presentar avui un full de serveis de 15 nits a les guinauetes, de més de 40 xerrades col·loqui a l'entorn de diversos temes teatrals, 8 llibres editats, resultats del Premi de Teatre Breu Inicia't, amb les lectures dramatitzades corresponents. I d'haver prestat totes les col·laboracions que se'ns han demanat i haver impulsat iniciatives a favor de més i millor teatre a la ciutat. Què ens ha faltat? Hem vist com els gestors dels teatres públics en els primers anys van confiar molt en nosaltres i de mica en mica aquesta consideració va anar minvant. O potser així és perquè així ens ho sembla. El temps ha canviat per tot i per tothom. Però nosaltres, que només som gent de teatre, volem manifestar que estem al costat, no al davant ni al darrere, dels que ostenten la responsabilitat de la ciutat. Badalona, tan diversa, tan difícil i tan estimada, històricament ha estat contínua i continua sent un gresol on s'han format innombrables actors i actrius que han volat i s'ha fet un nom entre els millors. La nostra cultura escènica, que abans seria com a base de les entitats, avui en aquest món tan professionalitzat lluita per sostenir-se. És encoratjador i al mateix temps fa respecte veure com a institut i escoles de dansa i música com de teatre estan plenes de joventut amb una viva ambició. En aquest Dia Mundial del Teatre els desitgem a tots moltíssima sort. La guinaueta, el millor espectacle professional per votació popular. Exacte, Maria Dora. Aquest és el premi que traspassa les fronteres badalonines. És el premi en què exportem la marca de la dona. Això de les marques que està tan de moda ara, però aquesta amb classe. Jo li he estat donant voltes a això de com podem exportar aquest talent badaloní, aquest premi, que agafi força i que agafi aquesta solemnitat. I he pensat en l'última gala dels Òscars, no sé si la vas veure. Home, i tant. Sí, la vas veure? La vas veure les fotografies, Ja està. A l'hora que et dius tu. Doncs, a l'última gala dels Òscars, una simple foto va ser la imatge més retuitejada de la història de Twitter. I va aparèixer a tots els mitjans del món. A veure, nosaltres a tots els mitjans del món tampoc podríem aparèixer, no? Però amb aparèixer el Tòdio de l'Evalina, doncs, escolta... No, volem xupar càmeres, ja ens farem els temps. I per això he pensat que la cultura badalonina avui també ens farem un selfie. Ai! No, un moment. On vas, Josep? Un segon. És que el selfie no ens el podem fer de qualsevol manera. Necessitem això. Seguim tots els mans, sisplau, que es vagi bé. Posem-ho una mica, si no s'escrivim a la primera fila i després s'escrivim a la primera.
flash, eh? Ah, sí, no, no, és que guapo. El flash el tens preparat? Sí, no, ara m'ha picat. Així, vinga, preparat? Molt bé! És per la companyia Dave Furby, per la seva adaptació a la flauta màgica i atenció, perquè qui recull el premi és la seva directora, la Gemma Beltrán. Realment el millor premi que es pot rebre. Som molt feliços, el premi del públic és el millor premi. És pel públic que treballem i el públic és el que ens dona sentit. Sou com el cinquè element. Sí, sense vosaltres l'espectacle no existeix. El ritme, tinc les notes, i una dona ja no sé què més.